Estem a Orfeo Martinenc, que és una entitat cívica cultural de privada i moltes seccions diferents. Hi ha la de teatre, que és la que ens encarreguem nosaltres, una junta de teatre específica per fer les programacions, la direcció del teatre, amb una sèrie de directors de teatre i de teatre líric. Serem al voltant d'unes 100 persones, entre actors, directors i la Junta, hi ha bastanta gent. Són socis de l'entitat que venen a expressar la seva vocació cultural a través del teatre de forma voluntària. I aquest any vam decidir, com que feia 100 anys i l'entitat s'havia creat en plena època modernista, de fer un monogràfic sobre modernisme, obres modernistes, autors fantàstics dintre de la producció de teatre i d'escriptura del modernisme català. No? Però clar, evidentment hem fet Chekhov, hem fet Maeterlinck. O ens va semblar a nosaltres que nosaltres havíem de fer una cosa diferent, no diferent per ser diferent, sinó allò que ens pot permetre voluntariat fer a diferència del teatre professional. Nosaltres no som professionals, no volem emular els professionals, ells és un altre tipus de teatre, per tant no anem a entrar en competència amb ells, sinó a fer una cosa diferent per les característiques que nosaltres tenim.